Dia de sol i també de vent. El dematí encara bufava amb certa intensitat. Avui a Alcúdia s'han mogut entre els 13 graus de mínima i els 18 de màxima, amb un vent que arribava als 35 km per hora. I a Serràpita també la mínima ha estat de 12 graus, una màxima de 21 graus. També superaven aquests 30 km per hora. Bon vespre, i és que el dematí de prest encara feia vent, després sí que ha anat afluixant al llarg del dia, sobretot a partir del migdia, ja era història aquest vent, i les temperatures que avui ja han remuntat una miqueta, i aquesta serà la tònica del cap de setmana. Això sí, les mínimes es mouran un poquet més baixes, tant demà com també diumenge, però les màximes seran ben agradables, en torn dels 20 graus, aquí on quedin més curtes, fins i tot podríem veure temperatures màximes de 22 a 23 graus. Repassant però primer les fotografies d'aquestes darreres hores, en aquest cas ahir, la posta de sol des de Santa Ponça. I avui de matí, si sortia el sol des de Naferrana, Esporles, amb qualque nígol decoratiu, però un dia que està marcat sobretot pel domini de l'ambient assolellat. Hem de parlar d'aquest temps agradable. Avui la veritat és que les mínimes no baixaven gaire, sobretot a punts del nord i també de les Pitiuses, perquè la veritat quedaven realment altes. Després, el que comentàvem, creixement de petites ennigulades, encara aquesta primavera, i és que la veritat en aquest moment tenim molta floració als cultius, encara amb certa mala mà, que això sí, va millorant amb el pas de les hores, ha millorat bastant. I la fotografia des de Cala Molins, aquí sí que hi havia un poquet més amb donatge, i també acompanyada de grumers, bastant de grumers que hi havia amb pesos per aquest vent de component nord. Així quedava el cel hertat, també qualque nígol amb decoratiu a l'horitzó, però l'ambient assolellat, també la Serra Tramuntana, des d'Estellens, el mateix tipus de cel. I acabarem aquestes imatges amb la fotografia des de Sant Tomàs. Avui ens comentaven que fins i tot l'autora de la fotografia feia un capfico, i la veritat és que se sorprenia perquè la temperatura de l'aigua comentava que no era gaire freda. Bé, repassant més coses, hem de parlar ja d'aquest vent que avui, sobretot de matinada, bufava fins als 90 km per hora, 91 en el cas del Fàbia, també pràcticament arribaven als 70 km per hora a Cap de Pere, però al llarg del matí ja afluixava molt aquesta intensitat, així tot també arribaven, superaven els 50 km per hora a Eivissa, diverses poblacions de Mallorca entre els 40 i 50, i també a Formentera arribaven en Escamarín aquests 44 km per hora. Aquest vent ja és història. I parlant també de les temperatures, que comentaven que les mínimes no han baixat gaire, a segons quines bandes, però sí que han tingut mínimes baixes, com per exemple a Campos, la temperatura baixava fins als 5 graus, després sí que s'enfilava fins en aquesta màxima de 21 graus. Però en conjunt, mínimes de 12 a 13 graus, a bona part de les illes també destaca Sant Joan de Labritja, només aquests 5 graus són de temperatura màxima, cap a les Pitiuses avui no han arribat als 20 graus, s'ha quedat amb aquests 18 de Sant Francesc, Granau, Sant Joan de Labritja, Denau també en Espujols, per exemple a Mallorca sí que arribaven a moltes poblacions als 20 graus, fins i tot 22 en el cas de Calvià, 20 per exemple a Manacor o també a Cap de Pere. Parlem ja de les imatges del satèl·lit Meteosat, perquè de fet el dematí teníem aquests nígols al llevant de les illes que anàvem fregant l'arxipèlag. Fins i tot a mitjan de matí es tapava cap al llevant de Mallorca, també de Menorca, durant les hores centrals del dia, i ja al cap vespre sí que s'anaven més cap al sud, deixant aquest ambient assolellat arreu de les illes. Els nígols ja són mà endins, i la veritat és que aquest dia es parlarem de més sol que no de nígols. I és que, de fet, l'anticicló s'ha imposat aquí a damunt les illes, això fa que de cada vegada tinguem més sol. Ara bé, sí que al dematí teníem aquestes nígolades que, com comentàvem, afectaven a punts del llevant de Mallorca i també majoritàriament a Menorca. Ha estat qüestió de 2-3 hores, perquè després la veritat és que no han crescut en excés. Bé, ja parlam també d'aquesta previsió. Per les pròximes hores, per demà, parlarem d'un dia de sol a Eivissa, Formentera. En el cas de l'interior d'Eivissa es podria formar qualque boira, que es desfarà bastant ràpid. Les mínimes sí que baixaran respecte a aquests dies passats, màximes, que
que podrien arribar als 21, fins i tot 22 graus. El vent en conjunt serà de llevant, encara en qualque redol de maror al matí a tot aquest sector del nord i llevant amb d'Eivissa, però en conjunt millorarà l'estat de la mà en vista a demà cap vespre. També parlarem de bona mà a Mallorca. Ja a Mallorca hi haurà marejol per tot, ones de 20 a 30 centímetres, un dia en què demà bufarà vent fluix, però pensant que entrarà l'embat a les hores centrals del dia, per tant demà fa pensar que novament parlarem del creixement d'alguns núvols, sobretot en aquest sector interior de Mallorca, en torn de la badia de Palma, també a punts de la Serra Tramuntana, en Reiguer, podríem parlar del migdia, creixement de núvols que podrien deixar qualque gota a la resta, més estones de sol. Temperatures ja baix, les màximes que arribaran a aquest 22-23 graus, sí que les mínimes baixaran entre els 6 a 9 graus. I a Menorca, un dia també tranquil, de sol, baixaran les mínimes, pujaran les màximes demà per damunt d'aquests 20-21 graus. En el cas de Ciutadella, també a les hores centrals del dia podria haver-hi qualque núvol. Serà decoratiu, vent molt fluix en conjunt de component est al dematí. Segurament seria un poc més de component nord, però al llarg del dia s'imposarà vent de llevant. Hem de parlar també de bona mà cap a Menorca, al contrari del que teníem aquests dies, que al nord de Menorca parlàvem de forta marones de més d'un metre i mig. Demà això ja s'ha acabat i és que la veritat la situació marítima serà tranquil·la, ones inferiors al mig metre d'altura, en tot cas el dematí en torn de les pitius sí que n'hi podria haver, i el vent que serà de força 2 a 3 en conjunt. I la banda previsió pels pròxims dies, si demà domina l'estabilitat, diumenge també. Parlarem d'aquest mateix temps, és a dir, boires al dematí, després sol, al migdia podria tornar a créixer qualque petit núvol, en conjunt poqueta cosa, temperatures màximes entre els 20 i 23 graus un diumenge molt agradable i també de bona mà a tot l'arxipèlag. I la setmana començarà de la mateixa manera, fins i tot amb una miqueta de remuntada de la temperatura màxima en vista a dimarts. Sí que les matinades seran més fresquetes, però de dia la veritat és que el temps serà molt agradable durant bona part de la setmana que ve. Per tant, cap de setmana de primavera, cap de setmana estable, marcat per l'ambient assolellat. Que vagi bé. Adéu.